Hola, jo soc Rubén i ell és Roman. i som del Col·legi Verge del Remei, en Castelló de Rugat. I avui anem a contar-vos el conte de El Somni. I anem a fer-vos un xicotet resum, sense contar-vos el final, perquè si no es perdrà la gràcia. Hi havia una vegada un bruixot que va anar a un cementeri perquè volia revivir a un zombi. El bruixot justament va agarrar el zombi, va anar a per ell, però ell no volia, perquè dia que tenia son i volia dormir, i no s'alçava de la tumba. I va anar l'home d'allí del cementeri, que era l'enterrador, que volia tornar a enterrar el zombi, però el bruixot no volia enterrar-lo, perquè el bruixot volia fer una cosa especial amb ell. Anaven a casa i el zombi passava el dia mirant la televisió. Però baixant les escales el va veure una senyora i es va assustar i va començar a xillar. I ja no vos contem més perquè este conte és molt divertit i per a no revelar-lo tot. I si el llegiu, et dona molta por.